després de la direcció executiva nacional del Partit Demòcrata que han fet avui dia 28 de març, en el qual aquesta executiva ha versat bàsicament en dos temes força, com és l'anàlisi i el debat de tot el que ha succeït al Parlament de Catalunya la setmana passada, bàsicament amb el tema d'aquest acord o no acord, diguem-ne, sobre el consens del català, i també, lògicament, ha versat en el tema de com està afectant tota la crisi i la guerra a Ucraïna i els seus efectes, i també quina és la resposta d'aquesta del govern de l'Estat espanyol en tot el tema dels anuncis constants de rebaixes d'impostos i d'altres, etc. Tant fins al punt que avui també sabem que hi ha l'anunci que demà el Consell de Ministres també vol aprovar un paquet de mesures urgents del voltant dels 16.000 milions d'euros per tal de pal·liar, incentivar, bonificar o fer quelcom a mesures directes o fiscals pel tema per combatre la crisi de preus en general. Per tant, expectants una vegada més. El govern Sánchez és un bon govern a l'hora de fer titulars, per tant, és un bon govern a l'hora de poder fer polítiques d'aparador i no és tan bon govern a l'hora de fer polítiques de rere botiga. És a dir, quan entrem al tall de la qüestió, al final veurem també com s'articulen tota aquesta pluja una vegada més de milions i de promeses, veurem com s'articula realment, si demà arriben, en qui han d'arribar, a l'economia també real, en aquest sentit, a la gent, a les butxaques dels particulars, i no només fent mesures 100% sectorials, que de fet també és un dels clams que des del Partit Demòcrata també anem reivindicant, que necessitem que els sectors econòmics, productius, els sectorials, tinguin elements per poder combatre i minimitzar els impactes del que seria aquesta crisi de preus, amb aquest augment de preus, amb aquesta crisi inflacionària que estem vivint, però a vegades també tot això també ha de veure una correspondència, una correlació també en el que seria el dia a dia de la gent. Per tant, és una de les reivindicacions que avui, un cop fet aquesta executiva i donat l'anunci que ha fet el president espanyol, diem ara, aquests 16.000 milions d'euros, a veure com s'articularan, que aprovarà demà el Consell de Ministres, i si veurem si és una altra vegada més un anunci d'aparador o si realment en el desglòs d'aquest aparador hi ha mesures directes, clares, efectives, reals, d'impacte en el dia a dia de la gent, que entenem que siguin les que siguin i avançar, doncs en qualsevol cas que siguin efectives. Veurem, el nostre grup parlamentari m'ha dit també en farà el seguiment, lògicament, pertinent. Com diem al principi, lògicament també hem abordat el tema de l'acord o del no acord del pacte per blindar o protegir el català a les aules. Nosaltres tenim dues vessants en aquest sentit també a l'hora de poder opinar. Nosaltres destaquem que qualsevol mesura que agafi i sumi grans consensos en temes de país com és la llengua han de ser mesures, si més no, per poder analitzar i per poder també debatre de manera serena i de manera propositiva a l'hora que afecten allò en el troncal del que seria la nostra cultura i la nostra identitat com és la llengua. Per això el que no pot ser és que temes tan seriosos al final sense entrar en el quid de la qüestió ni en el debat parlamentari in situ, el que veiem és que hi ha molta fragilitat en tot el que serien els fronts troncals de protecció i de busca de grans consensos d'aquest país, i la llengua sempre n'havia sigut un d'aquestos. I per tant, el paper de Junts per Catalunya en aquest sentit, més enllà de la valoració que puguem fer quan acabi, quan hi hagi o no hi hagi la votació, les esmenes o l'acord, que la farem pertinentment en el moment que toque, més enllà d'això, doncs destacar que no sigui el paper o en aquest cas el paperot que s'ha articulat i que al final també ha alimentat que en un tema troncal també hagi d'haver, en comptes d'aquests consensos, la busca d'aquests grans consensos, al final hagi l'encontre i no la busca de noves discrepàncies, de nous retrets, de noves significacions, de veure qui més, no? I en aquest sentit, doncs lamentar el paper que s'està tenint amb un tema tan important com és la llengua, i a la vegada llavors també analitzarem el contingut quan veiem quines són les esmenes que es presenten, crec que s'acaba el termini demà, i veurem també quines són les votacions del sentit parlamentari del text definitiu que sortirà d'aquesta proposta
de resolució. I llavors, el Partit Demòcrata, com que som un partit que actualment som extraparlamentari, nosaltres no som membres ni hem participat de l'elaboració de cap proposta de resolució en aquest sentit, ens guardem el dret doncs, de poder analitzar un cop acabi aquesta vodevil parlamentari i si volen que parlem en sèrio de la llengua, doncs el Partit Demòcrata també sempre hi serà en la búsqueda d'aquests grans consensos. Faltaria més. També estem en un moment en el qual l'objectiu, el Partit Demòcrata vam participar també amb els nostres alcaldes també a l'acte dels 15 anys de l'Associació de Municipis per la Independència i vam ser presents i renovem i reivindiquem la nostra voluntat de participar de qualsevol entitat i associació que busqui el progrés nacional i la llibertat del nostre país i per tant el compromís amb l'AMI i també destacar de que en aquestes últimes setmanes estem treballant amb tot el que seria la configuració de les eleccions del CAR 2023, de eleccions municipals, i estem participant activament, com no pot ser d'altra manera, amb aquesta configuració de denominacions específiques i denominacions territorials que estan articulant a nivell de país. Per tant, en aquest sentit, el Partit Demòcrata continua amb la seva estratègia de donar llibertat als seus electes per poder fer els millors projectes per poder guanyar les eleccions el proper 2023. Bàsicament, en aquests temes ha sigut els que han versat aquesta executiva nacional, pendents també del que passi en el Consell de Ministres, pendents també en el que passi en el Parlament de Catalunya, pendents també doncs, en el que coevoluciona el context global amb la guerra d'Ucraïna i, per tant, amb aquestes variables són les que nosaltres avui per avui doncs, hem articulat. I, sobretot, amb ganes de veure doncs, aquestes mesures que anuncia el govern espanyol. Veurem si són mesures d'impacte o si són mesures de, diguem-ne, més estètiques que no pas eficaces. No? Per tant, estem atents amb el que vagi venint. Alguna pregunta, alguna consideració? Hi ha alguna pregunta? Aquella, allà al xat? Com? Vale. Doncs si no hi ha cap pregunta i sense defugir doncs, cap d'allò, doncs donaríem doncs, aquesta compareixença per acabada, pendents doncs, dels aconteixements que passin a les diferents cambres i al nostre país. Per tant, moltíssimes gràcies i bon dia.